Ja sé que a la tarda cantarem totes les cançons que tenim preparades, però perquè no cantem la de la castanyera, que us sembla? Poseu-vos tots drets, tots drets. A veure, tots preparats, que anem ben guapos de castanyer, perquè vull veure aquests vestits tan bonics de nen. I aquestes nenes, aquests pantalons de castanyer, aquestes barretines. Oi, però renoi, però és que sembleu models. Això és Passarel·la, Cibeles i Gaudí, eh? Però on teniu tan guapos? Què us heu posat així amb aquestes faldilles, aquest mocador, aquests pantalons, aquestes barretines? Doncs ens agafem les nostres faldilles que ens fan campana i a la de tres fem. Quan és el temps de collir castanyes, la castanyera, la castanyera, ven castanyes de la muntanya a la plaça de la ciutat. La camisa li va petita i les faldilles li fan campana, les sabates li fan cloc-cloc, i el ballar sempre gira així. Sona la música, la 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 la.